En principi, a la Universitat Pompeu Fabra, les beques que hem tingut aquest any, les sol·licituds han crescut i són al voltant de 2.726 en concret, no? Això suposa un 22, al voltant d'un 22% d'increment en respecte a l'any passat. I en les generals, i les generals són les més àmplies, les que més hi ha, tenim al voltant de 2.300 i de mobilitat unes 349, aproximadament 350. Tenim una comissió, un jurat de selecció de becaris, al qual ens arriben les sol·licituds i els casos, diguem-ne, que són, bueno, que es poden discutir, que falta, manca algun tipus de documentació, etc, etc. I en aquesta reunió, en aquesta comissió de selecció de becaris, hi ha un representant de la GAUR. Per tant, col·laborem. Més que mai és necessari apostar per una política de beques sòlida. Aquesta és, jo penso, una reivindicació que tothom, que hem de fer des de les universitats, perquè ja dic, és a dir, i ara hi haurà un problema. Sabeu que ara amb l'increment dels preus, evidentment, hi haurà més gent que necessitarà tenir aquest suport i, per tant, s'ha de fer una forta aposta i una forta política de beques, però, a més, de beques que no de qualsevol tipus de beques, sinó que nosaltres el nostre discurs és sempre donar suport a un tipus de beques determinat, que són les beques salarials. Però no estem d'acord perquè les xifres ens diuen que això penalitza d'alguna manera els becaris catalans, el tema dels llindars de renda. Aproximadament els estudiants de Catalunya són en pes amb la resta d'Espanya al voltant del 16%. Però només rebran en un import de al voltant del 9%. El nivell de renda no és un dels criteris que més fan deixar a una persona no fer uns estudis. És més determinant un factor que és familiar, és a dir, el que és realment un factor determinant perquè tu facis uns estudis universitaris és què és el teu pare i què és la teva mare. El problema és que, bueno, si tenim en compte la forta pujada de preus i tenim en compte que a més s'introduirà un criteri com és la nota, clar, això ens fa pensar que tot i que la quantitat no es redueixi, al final la situació serà pitjor. No tindria cap sentit en aquest cas, en una formació universitària, deixar de banda un sistema que tracta d'ajudar a aquell que no pot, no perquè no tingui capacitat, que això és el pitjor que et pot passar, que no tingui capacitat, sinó que el problema és un problema merament econòmic. Això seria el pitjor que penso que li pot passar al sistema. I en aquest sentit, el nostre rector ho diu moltes vegades, el sistema ara mateix no és igualitari, però no és igualitari tampoc perquè no tenim aquesta política forta de beques.